presidente de la Comisión Vicente Ordaz Hidalgo, presidente infantil Fran Cámara Martínez, col·laboradors literaris, anunciants, fallers i amics de la Falla Sant Joan. Bona nit a tots. Avui és la primera vegada que presentem el nostre llibre de falla. Però, com se sol dir, més val tard que mai, o millor encara, mai és tard si la dita és bona. Sempre hem tingut llibret i això hem d'agrair-li-ho a Juanjo, que fins ara es preocupava de buscar les publicitats, les poesies, revisar els continguts, demanar fotos per al llibret, maquetar-lo i enquadernar-lo. Ara és quan ha donat la gran tasca que has fet aquests anys. Moltes gràcies, Juanjo. Volem agrair també a Alberto Primo, de Gràfica San Bernardo, per la seva implicació i ajuda. Este any, des de la Delegació de Cultura, volgueren que este any el llibret caminara més enllà del nostre casal. I per aquest motiu, des del mes de maig del 2014, començàvem a quedar tots els dimecres a migdia a casa del nostre president. D'aquestes trobades en horari de sobretaula, sorgí l'esbós que a poc ha acabat per prendre forma del llibret que avui presentem. I precisament seran alguns dels actors principals d'esta obra coral els que en parlaran tot seguit. En primer lloc intervindrà Edgar Talés Lozano, el nostre vicepresident de Cultura, que es parlarà sobre com es gestarà la idea del llibret. A continuació, prendrà la paraula Guillem Lancero Pavia, col·laborador del llibret i crític de la Falla. I per últim, serà Pepe Almansa Vivas, delegat de Cultura i maquetador del llibret, qui s'adreçarà a tots vosaltres. Edgar, quan vulguis. Moltes gràcies, Anna. Bé, primerament, bona vesprada a tots, donar-vos la benvinguda i agrair-vos la vostra presència en un lloc tan emblemàtic com és aquest, per donar pas a la presentació del nostre llibret, el de la Comissió Fallera de Sant Joan per a les pròximes falles del 2015. Aquest ha sigut un projecte nou i que hem dut endavant amb molta il·lusió, per tal de veure un llibret diferent i emmarcat dins de les activitats culturals de la nostra comissió al voltant de la figura de Lluís Fornés i Pérez Costa, com molts el coneixereu, Lluís el Sifoner, al qual agraïsc de forma sincera la seva col·laboració. La nostra tasca es remunta al mes de maig de l'any passat, quan començarem a reunir-nos a casa del nostre president, Vicent Ordaz, per tal de construir alguna cosa, si no diferent, almenys més innovadora. I bé, avui tenim el fruit de tota aquesta feina que esperem que siga del vostre grat. Dividit en dos, el llibre es compon d'una part més tradicional o, si volem, del que s'espera d'un llibret convencional de falla, i una segona part sobre un tema cultural, que personal i breument m'encarregaré de mostrar-vos. Lluís és el protagonista d'aquesta segona part cultural del llibret, formada per una entrevista que personalment vaig tindre el gust de fer-li. Recorde que era un assolellat dia d'estiu i que vàrem haver de refugiar-nos baix l'ombra d'un riu rau al poble de Jesús Pobre. El riu rau és una construcció típica valenciana molt extensa per les comarques de la Marina i també pel País Valencià, de la que Lluís vos pot parlar molt millor. Allí parlarem del seu passat musical, la seva trajectòria i anècdotes, però també de la seva tornada als escenaris i el seu nou treball musical anomenat Cançons al riu Rau, del qual gaudirem el passat 27 de setembre al Gran Teatre de la nostra ciutat. A l'entrevista segueix un interessant article, cortesia de Lluís, un article al voltant de la pansa i del seu món que parla sobre l'escaldar. Un procés aplicat a la fruita per a l'obtenció de la pansa i que ha quedat vestigi d'un temps i d'una tradició no massa llunyanes, que Lluís ha defensat per la seva recuperació i revalorització com a patrimoni dels valencians.